Us vull explicar per què el llibre es diu Xeracua, la que danza les paraules. Perquè és una història llunyana, que fa molt i molt de temps. Jo hi he escrit tota la vida i moltes vegades escrivia, com quasi totes les persones que escriuen, no? En solitari. Quan la gent de la meva casa, de la meva família, dormia. Que era el moment en el que hi ha silenci. O la música del silenci. O la música de les muses. Llavors, jo m'aixecava cap allà a les 4 del matí, que tothom estava dormint, i encenia la llum del meu escriptori i em posava a escriure. A vegades venia la inspiració, a vegades no. Quan no venia la inspiració, doncs em quedava quieta, tancava els ulls i deixava que vingués. I en un d'aquests dies estic parlant de que el meu fill petit, el meu fill gran, que ara farà 32 anys, tenia 4 anys, no arribava als 5, un dia d'aquests que la inspiració no venia i que passava l'estona i no hi havia cap història que vingués a saludar-me perquè jo la transcrivís. No? I estava allí esperant i intentant captar alguna cosa, a veure... I de cop i volta vaig sentir aquí, escric, no? No sabia escriure-la, no sabia escriure-la. I llavors dic, a veure aquesta paraula, i torno a sentir una veu que diu Xeracua. I llavors vaig dir, però com s'escriu això? Llavors jo vaig escriure S-H-E-R-A-Q de queso U-A, Xeracua. Dic, s'escriu així? I llavors sento aquest és el meu nom. I així va quedar. I durant molts anys jo vaig utilitzar aquest nom, Xeracua. Vaig fer-me un Gmail de Xeracua i a vegades escrivia amb el pseudònim de Xeracua i així. I amb el temps, doncs, la Xeracua es va com oblidar. Es va com oblidar. I quan vaig escriure aquest conte, que no tenia nom, aquella veu va tornar a sortir, Xeracua. I jo vaig dir, ja està, havia de ser així.